Mitxo. Ai, hola, soc la Paula. Des de petita, la mare ja em va anar ensenyant tots els seus coneixements, tal com li havia ensenyat amb ella a la seva mare i amb ella a la seva mare durant molt de temps. La mare sempre em deia, cal que facis el bé, cal que guareixis els cossos i l'ànima si es pot, però vigila amb els mossens. Els mossens no els agrada a mi que les dones lamences que saben coses que ells no saben. No et facis veure que et farà passar per bruixa i et cremaran a la foguera. Des de petita ella ja em va anar ensenyant com havia de collir les herbes que hi havia al Vallès, com s'havien de deixar secar, quan era el millor moment, com n'havia d'aplicar cadascuna d'elles. Recordo com si fos ara el primer cop que vaig posar farigola per una ferida perquè no s'infectés. I a més, el cop que vaig donar valeriana per calmar-li el dolor aquell vellet que em contava contes. Mireu, amb el temps que va anar passant el temps, la Rosella, el Llaçamí, la farigola no tenien secrets per mi. Oi, parlant de secrets. No es va dir massa, però jo encara recordo el cop que em van fer venir a la Torrassa a posar-li aigua de ruda amb farigola als baixos d'una dama d'aquelles tan ben vestida que no tenint marit havia quedat trallada. I clar, si hagués marit, l'amo hagués quedat en una situació ben galdosa. Bé, igual que va fer la meva mare, jo li vaig ensenyar els meus coneixements a la meva filla i li dic, fes-ne un bon ús, però vigila, que no et vegi gaire. Vés amb compte. Molt bé, doncs, escolteu una cosa. Si algú de vosaltres té algun problema, sigui de cos o sigui d'ànima, que no ho dubti, que em vingui a veure l'últim dissabte d'aquest mes i segur que se li soluciona.